Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya, Catalunya, Catalunya. Catalunya té molt poder. Paret, que ha fet ballar tot l'estadi amb aquesta nova versió creada per l'ocasió de l'Ella tiene poder, ella té poder. Avui no ha sigut Barcelona. Avui no ha sigut Barcelona, avui ha sigut Catalunya té poder. L'ha cantat tot en català i, a més, acompanyat de la seva família, perquè entre les que hi havia nebots seus. És a dir, que s'ha fet acompanyar una mica pel clan Paret. Un bon regal de Sant, avui a Sant Pere. És veritat. Pere Pubill Calaf, no? Això mateix, Paret. Nascut a Mataró. Doncs avui ha celebrat el seu sant enmig de gairebé 90.000 persones aquí a l'estadi del Camp Nou. Ara és moment d'escoltar Núria Feliu. Recitarà El meu poble i jo, de Salvador Espriu. Va escriure ell, Joan Colomines, va escriure: sortirem tots units voleiant a grans crits que volem llibertat. Sortirem a lluitar fins que el món vegi clar que volem llibertat. Sortirem a morir tot cantant pel camí que volem llibertat. Volem llibertat per decidir. En Salvador Espriu aquest any es commemora els 100 anys del seu naixement. Farem com una lletania tots amb mi quan digui el meu poble i jo. Bevíem a glops aspres vins de burla. El meu poble, escoltava forces arguments del sarbre. El meu poble, una tal lliçó hem hagut d'entendre. El meu poble, la mateixa sort ens uní per sempre. El meu poble, senyor, servidor, som indestriables. El meu poble, tenim la raó contra bors i lladres. El meu poble, salvàvem els mots de la nostra llengua. El meu poble, a baixar graons de dol apreníem. El meu poble, davallats al pou, es guardem en l'aire. El meu poble, ens alcem tots dos en encès espera. El meu poble, ens alcem tots dos en encesa espera. El meu poble i jo, per Catalunya lliure. A continuació, els companys Falstermo Marí, grup de folk. Aquí els tenim, el grup de folk. També una referència, eh? La història de la música catalana. Sí, senyor, van sortir a final dels anys 60 com una alternativa més popular i festiva amb els 16 jutges, no? Eduard Castellit, Jaume Arnella, Oriol Tramvies, Isidor Marí,
Un dels seus mèrits va ser adaptar al català cançons protesta americanes o reivindicatives del moment. Una de les que va fer més fortuna del seu repertori va ser aquest Vull ser lliure que cantaran avui. 40 anys després segueixen reivindicant el mateix que a finals dels 60. Així estem, no? Sí, senyor. Avui l'Isidor Marí ens ha fet una lletra per tots nosaltres que volem que cantem junts. La cançó és Vull ser lliure. Yeah.
el grup de folk que ho ha fet passar molt bé a tot l'estadi amb aquest Vull ser lliure. És una festa, això, Pep, també. I sí, també hi ha moments per això. Mira, mira quina posta de sol més preciosa ens ofereix aquesta càmera, aquest ull de peix que tenim posat dalt de tot del Camp Nou i que ens permet veure tota aquesta imatge i que quan es faci més de nit també veurem els efectes dels llums i el mosaic, especialment quan el veiem construir a les grades. Deia que és una festa i a les festes, doncs, evidentment, hi ha cançons festives. Hi ha moments festius. Perquè el moment aquest del grup de folk ha sigut, a més d'històric, diguéssim, ha sigut simpàtic, no? Perquè semblava com una mena de foc de camp de 100.000 persones al camp del Barça, no? Sí, una mica recordant aquells moments en què els escoltes o la gent que feia excursionisme doncs, cantava aquestes cançons, no? Ara ja veiem a Sílvia Bel, recitarà Deixeu-me dir, de Miquel, Martí i Pol. Seguir aquesta festa. Us vull presentar una persona ben desperta, una gran actriu, Sílvia Bel. Deixeu-me dir que ja és temps d'oblidar, que ja és temps de creure un altre cop en la puresa i de repintar les cases de colors alegres. Aquells que han viscut molts anys lluny del poble seran cridats a retornar. I una nit qualsevol, el vent s'endurà totes les paraules que hem malmès de tant dir-les sense amor. I l'endemà serà com si ens alcéssim després d'una nit de 20 segles. Deixeu-me dir que ja és temps d'estimar, que ja és temps de creure en els prodigis, que el poble és com abans i que algun dia hi haurà flors al jardí i vent als arbres i paraules inventades de nou només per a nosaltres. Miquel, Martí, Pol, visca Catalunya lliure! Crec que un poble té dret a decidir el seu futur. I si estem en democràcia, la democràcia ens fa lliures. I no serem lliures si no podem decidir el nostre futur. Un país té dret a decidir el seu futur? Sí. Les adhesions de Toni Cruz i de Josep Maria Mainat de La Trinca. Hem dit que en aquest concert hi haurà representants d'altres comunitats, hi haurà representants d'altres parles, i ara, per exemple, en tindrem un exemple, perquè la cantant gallega Mercedes Peón cantarà Ben Linda. Mercedes Peón és una cantant de la vora dels 40 anys, és una de les millors representants de la barreja de les músiques tradicionals gallegues amb la música contemporània. Ha col·laborat amb Carlos Núñez, Kepa Junquera o també amb Manu Negra, el grup de Manu Chao. I avui farà una cançó que es diu Ben Linda, que és un cant a la seva terra, a les seves arrels, i de pas doncs, també extrapolable a tots els que estimem la nostra terra. Por eso vou aproveitar para falarvos en galego. Estou agradecida por estar aquí con todos vos, con vosotras. Fixen xiras por Cataluña maravillosas, con xente estupenda. E estou aquí porque normal. Esto é o normal.
De feito, ni no tiven que pensar. Esta é unha historia que pudo acontecer na Galiza, pudo ser Turquía, pudo ser Cataluña. Quixera contarvos unha historia dunha nena calquera. Din que aconteceu na Galicia ou aconteceu noutro lado, sería Turquía. Abri un día unha porta, tras ela vi unha rifa. E o pai, xa daquela bebía, estaba moi agresivo. E a nai que o sufría, miña me chamou de tía, esta nena cantidera, é o que non ten. Xa non tes cabeza, pra que quere lo sombreiro? Si no tienes cabeza, para que quieres el sombrero? ¡Tirarire! ¡Tirarire!
Mercedes León, déu-n'hi-do ella sola, la força musical que té, eh? Sí, senyor, una de les actuacions més espectaculars des del punt de vista musical, tenint en compte la quantitat de so que ha generat, no? Tenint en compte també la bellesa de, de les músiques i de l'atmosfera que ens ha portat des de Galícia. Ara tenim dos grans cantautors, Joan Isaac i Joan Amèric. Sí, senyor, que cantaran a Margalida, un altre dels himnes de la nova cançó. Una cançó que Joan Isaac va cantar inspirada en l'execució l'any 74 de l'anarquista català Salvador Puig Antich. Joan Isaac, que va conèixer molt la família de Salvador Puig Antich, ho va escriure amb molt de coneixement i amb molt de sentiment. Des d'aleshores, des de l'any 1977, en què va publicar-la en el disc Viure, sempre en els seus concerts la canta i recorda Salvador Puig Antich per fer memòria històrica col·lectiva. Sempre, des d'aleshores fins ara. Aquí veiem el backstage, aquell que dèiem on es veuen els músics que estan a punt de pujar a l'escenari, aquí parlant Lluís Llach amb Mercedes Peón, suposo que felicitant-la també per l'espectacle que ens ha ofert dalt de l'escenari. Sí, molts d'aquests músics ja els coneixia Lluís Llach, que fins i tot havia col·laborat i n'hi ha que no. I en el cas de Mercedes Peón segurament ha sigut un dels grans descobriments si no l'havia descobert abans de Lluís Llach. Estem veient mentre canvia músic i músic, que és evident que sempre ha cedit algun temps per ajustar qüestions tècniques. Veiem tota aquesta taca de color verd que hi ha just davant de l'escenari. Són els castellers de Vilafranca, que també tindran el seu moment en aquest concert per la llibertat. Això no us llegeixi una carta que fa quasi 40 anys algú va escriure des de la presó Model de Barcelona. Estimada Marga, una vegada més ens tenim que separar, tal vegada definitivament. El que diguin uns senyors que parlen un llenguatge que no entenc té tot l'aire de venjança. El fet important és que a nivell de sentiments ningú pot trencar-los. Comprendràs que se'm faci molt difícil dir-te tot el que voldria. Les paraules no surten. Ànim, xiqueta, serà un cop fort per tu, però no dubto que a poc t'aniràs afirmant com a persona. T'estima, Salvador Puig Antich. Saludem novament els espectadors de TV3. A partir d'ara continuarem per TV3 i també per TV3.cat retransmetent aquest concert per la llibertat. Portem dues hores de concert ara pràcticament i estem just en el moment en què estan dalt de l'escenari fent la seva actuació els cantautors Joan Isaac i Joan Amèric. Canten a Margalida en record de Salvador Puig Antich.
que sigui el seu gest com l'ombra fidel que és nostra tot. No sé on ets, Margalida, però el cant, si t'arriba, pren-lo com un vers. Crida el nom del teu amant, també de vella cor. Crida el nom del teu amant, bandera negra al cor. Crida el nom del teu amant, Salvador Puig, antic, bandera negra al cor. Joan Amèric. Tots a mi, Jordi Batista, Mareu Casas i Meritxell Gené. Bona nit. Volia dir una cosa. És el moment de l'actuació de Jordi Batista, de Meritxell Gené, de Mareu Casas. Però abans parla Joan Amèric. També està així. No només volem la independència de Catalunya, volem la independència dels països catalans. Jordi Batista, el missatge de Joan Amèric. Ara escoltarem la cançó que podríem dir que és el clàssic clàssic de Bob Dylan. Escolta-ho en el vent. Sí, senyor. Si hi ha hagut una de les cançons que ha simbolitzat més aquest esperit de cantar per reivindicar, ha sigut el Blowing in the Wind, que en català es va traduir Escolta-ho en el vent. Avui ho cantaran Jordi Batista amb Amadeu Casas i Meritxell Gené. Jordi Batista és amb Gerard Quintana fent el duet dels Miralls de Dylan, en els quals Amadeu Casas, el bluesman, és el guitarra. Aleshores, hi han afegit la cantautora Meritxell Gené i faran aquesta mena de conjunt. Jo crec que és un dels moments musicalment també pot ser més bonics de la nit. Doncs escoltem-lo. Va escriure l'any 1939 un vers que m'agradaria compartir. I diu així: entre runes de somnis colgats més a prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Visca els països catalans! Bé, bona nit. Bona nit i independència. Jo només volia dir una cosa, i és que la cançó que cantarem és una cançó del Dylan, que es diu Escolta-ho en el vent, i diu que la resposta a totes aquests desigs de llibertat està en el vent. Jo voldria dir que el vent en aquests moments sou vosaltres, i és el vent que s'ha de convertir en un huracà, i el dia de la cadena humana ha de ser una tempestat que ho llenci tot per terra, i el camí de la llibertat i de la independència s'obri per tot. Gràcies. Escolta la resposta dins del cor.
tantes vegades podrem mirar amunt abans d'arribar a veure el cel. Quantes orelles haurem de tenir per sentir com ploren arreu? Quantes morts més ens caldran, amic meu, per saber que mor massa gent? Això, amic meu, només ho sap el bé. L'escoltau en el vent de Bob Dylan. Estem ara, podríem dir, encara a la meitat una mica més de la primera part del concert. Hem escoltat en aquestes primeres 2 hores i 5 minuts doncs a Sopa de Cabra, a Pep Sala i Diango cantant un Boig per tu molt especial. Sí, ha sigut un dels moments més anecdòtics i curiosos, no? Veure un crac de la cançó lleugera de tota la vida al costat, no, del Pep Sala. Ha fet molta gràcia, la veritat. Ha sigut un dels moments més curiosos. Un altre dels moments en què més s'ha bellugat l'estadi ha estat quan ha aparegut Peret dalt de l'escenari, ha cantat L'Emigrant, però ha fet una versió molt particular de L'Ella Tiene Poder, ha convertit Barcelona, ha canviat Barcelona, vaja, per Catalunya. I, esclar, el públic ho ha celebrat molt. L'altre moment emotiu. I també la participació de Paco Ibáñez ha estat molt, molt, molt aplaudida, molt celebrada, de manera sentimental. I ara serà el moment d'escoltar un músic alemany. Es diu Theo. I té una cançó que es diu Louisiana, però l'ha transformat en Catalònia. Això mateix. Aquest personatge és un personatge que en Gerard Quintana, director artístic d'aquest concert, el va aconseguir a través d'Amnistia Internacional. És un personatge, un músic alemany, que ha actuat amb moltes causes, amb moltes reivindicacions, i que avui no ha volgut faltar aquí, via els contactes d'Amnistia Internacional. Doncs escoltem aquesta versió d'aquesta cançó seva, que es diu Louisiana, que avui es diu Catalònia. What had happened down here when the times have changed? Some people get lost in the streets, I know, right? They tried really hard and they tried for a long time. There were millions of people in the streets of Barcelona.
Redemption rose all day, redemption rose all night. Some people get lost in the street, some people got the way all right. None but ourselves can free our minds. And thousands of people singing here and come now. Oh Catalunya, oh Catalunya, trying to fade us away, trying to fade us away. Oh Catalunya, oh Catalunya, trying to fade us away, trying to fade us away. Politicians come here now with a high-speed rail, with a little fat man and a textbook in his hand. Little fat man, look here, isn't it a shame what politicians have done to this rich cultured lane? Oh Catalunya, oh Catalunya, trying to fade us away, trying to fade us away. Oh Catalunya, oh Catalunya, trying to fade us away, trying to fade us away. People, when I'm singing this song, sad people, oh yeah, they won't get us wrong. No matter how you try to fight for your rights, no matter how you try, go on. Oh Catalunya, free Catalunya, fade us away, trying to fade us away. Oh Catalunya, free, free Catalunya, trying to fade us away, trying to fade us away. They trying to fade us away, they trying to fade us away. Aquest cantant alemany que ha convidat l'organització a participar en el concert per la llibertat. Anem combinant música i poemes. Ara veurem l'actor Lluís Soler. Recitarà la veu del Montseny, de Jacint Verdaguer. Jacint Verdaguer. La veu del Montseny. No és gaire obrador damunt el mapa, mon estimat poblet de Folgueroles. Son nom és una tilla al peu del nom de les ciutats superbes. Però Déu l'ha posat entre les dues muntanyes capitals de nostra terra, com bri d'herba entre enormes miliaris. Una tarda d'estiu, los negres núvols s'encastellaven en sus fronts altívols, com les idees en l'ofront de l'home que de passions indòmites és presa. Jo no recordo si despert o en somnis sentir dels dos gegants l'aspre llenguatge. Deia Puigmal: amic Montseny, no et sembla que minva la nissaga catalana? No minva, no. Lo vell Montseny respon-li: sols minven, ai, sa fe i sa força hercúlea. Puigmal respon amb veu aspre: si no minva, doncs què s'és fet lo regne de Don Jaume? Doncs què s'és fet lo Rosselló Graníbul? Què la Cerdanya en dues mig partida? Què es feu la voladúria de ses glòries? I què es faran ses lleis i son llenguatge?
roures que tenen ja en la vella soca la feixuga d'estral del centralisme. Oh, Déu, la raça catalana és morta. Què dius? Montseny respon. Mai fou tan viva. Però ses mans no branden ja l'oglavi sedent de sang ni l'homicida llança, sinó les eines del treball, feixugues, l'ultimó de la nau i el de la rella. Mentre els ocells refilen en sa brosta, mentre de flors i fruit de Sant Joiella, no és mort encara l'arbre de la pàtria. Si dorm a la seva ombra alguna tribu, en lloc de fer-li de fiscal, ajuda'm de tus torbs amb la veu a despertar-la. Jo em deixo un dir, i amb estimada pàtria, la sang vaig oferir, l'arpa i la vida, clavant-me un front a terra de vergonya, de sols tenir per ella un gra d'arena. Folgueroles, estiuada de 1888. Aquest poema de Jacint Verdaguer donarà pas a una veu que ve del País Basc. És Fermín Muguruza. Sí, senyor, un autèntic ídol a Euskadi i per molts públics de tot el món, perquè ha actuat amb gent com Manu Chao, amb gent... és un crac, ja ho veurem. Zortzigarren urtean estatu batuek berriz bombardatu dutela Irak eta Tuluzen poliziak hilduela magrebiar bat eta Madrilen fasistek Aitor Zabaleta euskalduna dena gaur hon nire txekoetik ahat zentikortasunek ez zortasunean labahata Ila da horon, nire txekoak edikahat Zentiko pasunik ez, zontasunean lagarra
aturarau. Guberri jan berriz, hogeita malau. Probatu ez duena, ez daki zer denau. Probatu ez duena, ez daki zer denau. Ez darri natxua, ez indiariko. Gugareko azokra ez da horretiko. Aregi urotik, ez katoliko. Gartzen lehi bat ez da egiziko. Gartzen lehi bat ez da egiziko. Gartzen lehi bat ez da El poble té dret a decidir el seu futur col·lectiu perquè només construint un país lliure des de baix tindrem dret a decidir-ho tot. Només així podrem bastir les bases d'un poble verdaderament lliure, també lliure d'homofòbia i transfòbia, on la diversitat de sexualitats constitueixi un eix on vertebrar una societat plenament justa i igualitària. Perquè els pobles els formen individus. Individus lliures. I sent lliures, cadascun dels que vivim a Catalunya i fonem aquest país, podem optar a crear una comunitat i un poble que depengui del mateix. I Catalunya serà el que la majoria dels catalans volem que sigui. Les pantalles del Camp Nou que van llançant aquests missatges de les persones i de les entitats que s'han adherit a aquest concert per la llibertat. Ara és el torn de Jordi Díaz. Recitarà Espera, de la poetessa tarragonina Montserrat Abelló. Venen de molts llocs del món, no només perquè siguin de molts llocs, sinó perquè venen de treballar, de guanyar-se el pa, de currar, allà on ens reclamen. Però us ben asseguro que avui l'únic reclam que teníem tots en el cap era el de tornar a casa, de tornar a la nostra terra que és Catalunya, per estar amb tots vosaltres i poder defendre el nostre dret a decidir. No reclamo una ovació, reclamo un crit per tots els artistes que estan aquí cobrant, sense cobrar ni un duro. Espera! Espera! Punt cardinal de la follia. És un camí sense retorn. Cap frontera, cap dic, no detura aquesta queixa sorda que ens empeny. Ja no hi ha lluita, hi ha certesa. I el silenci s'ha fet tan dens que ofega. Montserrat Abelló. Llibertat! Amb tots vostès, des de València i el Penedès, pava la
Cesc Freixas. Sí, senyor, aquí els tenim. Pau Alabafos i Cesc Freixas, el cantautor valencià i el cantant de Sant Pere de Riudevitlles, que cantaran El vent de Raimon. Són els grans hereus de la cançó protesta i un des de València, des del Penedès, cantaran el clàssic de Raimon que més es simbolitzarà per tota una generació de rebel·lia, El vent. La passada vaga general. Avui som aquí per exigir allò que és possible, perquè la independència no sigui entesa com una finalitat en si mateixa, que sigui entesa com un mitjà per aconseguir d'omplir de justícia, de democràcia, de solidaritat, de cooperació al nostre país. Tant de bo que sigui entesa d'aquesta manera. Tenim un gran repte entre les nostres mans, fem-ho possible, exigim allò que és possible. És un privilegi per a mi vindre a representar el País Valencià en un concert per la llibertat com este. El País Valencià també està present en aquest escenari. A més, la cançó que anem a fer a continuació, que és El vent, de Raimon, un altre cantautor del País Valencià. 54 anys complís la cançó des que la va escriure, mentre anava en moto i li colpejava l'aire a la cara. Aquesta sensació de llibertat és la que va inspirar aquesta cançó. Però abans de fer-la, volia citar unes paraules d'Ovidi Montllor. Ja no ens alimenten molles, ara volem el pa sencer! El vent, aquest clàssic de Raimon, una d'altra d'aquelles cançons que quan la va composar Raimon poc hauria pensat que
El segle següent encara es continuaria cantant amb aquesta força dalt dels escenaris. Estem encara en la part del concert, en la primera part dedicada a les cançons per la llibertat, cançons relacionades amb la llibertat, cançons que inspiren llibertat. Anem amb un cert retard sobre l'horari previst. Lògicament, els moviments dels cantants dalt de l'escenari són sempre complicats i doncs portem un decalatge. I... És molt difícil, Javi, és molt difícil controlar, dic per experiència pròpia quan he fet de director artístic de concerts, és molt difícil controlar els parlaments de la gent, els canvis d'un músic a l'altre, i la veritat és que aquest concert és colossal, faraònic, ambiciós, que de fet podrien ser dos concerts, un de Cançons per la Llibertat i el que estem esperant, que és la revisió del concert de Llach de l'any 85, cantat per altres artistes, que això és el que ens vindrà d'aquí, jo crec, que ja hi ha poca estona. Ara el que veiem és dalt de l'escenari unes persones que no deuen estar molt acostumades a pujar dalt de l'escenari, perquè són el metge Bonaventura Clotet, l'enginyer industrial Alicia Casals, Pere Joan Cardona, que és psiquiatre, el psiquiatre Miquel Casas, l'investigador biomèdic Pere Joan Cardona, el metge especialista en epigenètica Manel Esteller. Ells són representants de la societat civil i ells reciten ara mateix de Miquel Martí i Pol. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val saber-ho i dir-ho. I assentar els peus en terra. I proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies, en què els sorolls ofeguen les paraules. I amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim a penes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemne i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible. Ara, amb tots vosaltres, des de Berga... Tot està per fer i tot és possible, aquesta cèlebre frase de Miquel Martí i Pol. Deixem la poesia, anem a la música. Brahms. Una altra vegada rock català, i si algú ha fet himnes de defensar la llibertat, especialment del poble català, aquests són els Brahms. Avui faran Vull per a demà. És una cançó que tenien en el disc Cal seguir lluitant de l'any 95, amb en Titot, que per cert, en Titot ha sigut candidat a la CUP. Vull dir que no només ha sigut simpatitzant de la política, sinó que n'exerceix. I regidor a l'Ajuntament de Berga. Doncs escoltarem Brahms de seguida amb aquestes panoràmiques impressionants del Camp Nou, gairebé 90.000 persones seguint en directe aquí a l'estadi aquest concert per la llibertat. Escoltem Brahms. Jo era molt jovenet i vaig venir al concert que va fer Lluís Llach aquí al Camp Nou. Aquell dia vaig conèixer un noi del País Valencià que em va dir: no ens exclogueu del vostre somni. No podem permetre que Espanya i França decideixin quins són els límits de les terres catalanes. Fa cosa d'un mes, parlant a Mallorca amb un amic, que em deia: si podeu fer un estat, feu-lo, però feu-lo ample i llarg i deixeu les portes obertes. La llibertat no serà completa si no és lliure la nació completa. Una nació està per damunt de resultats electorals concrets, d'analfabets que legislen sobre la llengua
i de partides de corruptes que saquegen del treball del poble. I la nostra nació és la de Ramon Llull, l'Eleusies Marc, i va de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar. I tenim un exèrcit que fa 300 anys que ens defensa i gràcies a ell no ens hem estat destruïts com a poble. I aquest exèrcit es diu cultura, i els nostres soldats són mestres, actors, escriptors, científics, investigadors, i els milers de milicians voluntaris de la cultura popular de cada poble i cada barri. I aquest exèrcit està arreu, desplegat, a punt i armat arreu dels països catalans. I amb aquest exèrcit farem de la nostra nació una terra lliure! Les forts del Ribagorça, el cor de la Noguera, paro el meu cotxe i resto badant. Les alzines que s'allunyen al capvespre, de la terra surt quelcom sobrenatural. Lluny les mentides i els errors, lluny la injustícia i la por. És l'amor qui m'empeny a estimar la justícia que aquesta terra m'està demanant. Èlia Badia, Toni Letxa, Joan Vilalta, guanyarem també pels qui ens han deixat. Per l'eix del Llobregat, pujant a Berga, se'm fa evident dels homes el progrés, dels boscos i els rius que abans eren nets, paisatge fet a clapes que ens han cremat. Potser sí, sortim endavant, tots gaudim d'oportunitats, però mentre l'home no entengui la raó d'estimar l'indret on viu, al seu voltant jo seguiré lluitant. Han vist la fredor com una flor que neix amb el de gel, embriac d'amor, llenço el puny al vent, jo vull per demà. Per canviar-ho tot! Ja he pujat els cims, pels vols de màgia, vist la bellesa que s'ofereix. Si heu sentit remoure els vostres endins amb el vent, sacsejats pels vents de llibertat, els fa les vides i el mar.
gel, embriat d'amor, llenço un puny al vent, jo vull per demà. La meva terra, meva terra, la meva terra, meva terra, la meva terra, meva terra, la meva terra. Independència al Camp Nou després d'aquesta actuació de Brahms amb aquesta energia de Titot dalt de l'escenari. Hem vist també desplegar una estelada dalt de l'escenari que encara no ho havia fet cap dels intèrprets, i són moltes les estelades també que veiem al voltant del Camp Nou en aquest concert per la llibertat. Tota aquesta taca verda que veuen són els castellers de Vilafranca, estan a les primeres files i comencen a moure's perquè aviat els tocarà actuar. Ells seran també una de les imatges d'aquest concert, una de les imatges que es podrà veure segur a tot el món. Intentaran carregar i descarregar un 3 de 9 amb folre, però això serà d'aquí una estoneta. Ara el que escoltarem és l'actor Quim Masferrer. I aquest no és de Castellada, aquest és oficial. I aquest partit el guanyarem! A veure, realment, mirar des d'aquí l'ambient d'avui, ara mateix tinc pell de gallina, és realment brutal, us ho dic de veritat. Permeteu-me que tiri una fotografia d'aquest moment històric. Podeu apostar una mica? A veure, aquí també crec que hem de fer un record en aquest moment tan històric i que estem tan a punt d'aconseguir la llibertat del nostre país, un record a tots aquells patriotes que ja no hi són i que ens han deixat. Moisès Brogi, va per tu! Heribert Barrera, va per tu! Martí Gasull, va per tu! I ara us llegiré Terra Natal, de Marià Villan Gómez. Arrelar com un arbre dins la terra, no ser núvol endut d'un poc de vent, sobre els camps coneguts de cada dia, veure un cel favorable i diferent, mirar com cau quotidià el crepuscle, cada cop renovant-me el sentiment. Damunt la terra nostra i estimada, del cor neixen el pi, l'aire i l'ocell. El blanc record de la infantesa i sura, i ha de fer bo aquest sol als ossos vells. Vull escoltar-hi aquest parlar que arriba, de mot antic als llavis de la... El meu amor, la ferma companyia, vull somiar-hi entre la mar i el vent. Visca Catalunya! Visca! Moltes gràcies. Benvol Goes Catalonia, David Hicks from Eurolang here, and the Vice President of the European Language Equality Network. Now, the right to self-determination belongs to all peoples and nations under international law.
No one can tell you, the Catalan people, that you cannot exercise this fundamental democratic right to self-determination. And remember, the world is watching to ensure that you have your referendum. We wish you our strong support from all the Celtic countries. Visca Catalonia. Ara preparem-nos perquè es prepara dalt de l'escenari un dels plats forts d'aquesta primera part del concert, eh? Maria del Mar Bonet i la companyia elèctrica d'Arma, junts. El rock català i la nova cançó, amb què volen aquesta gent? Una cançó que ja té 45 anys i tot un himne de la nova cançó, escrit per Lluís Raïm, el poeta.
Quina combinació més interessant, Pep, aquesta Maria del Mar Bonet amb Companyia Elèctrica d'Arma. Sí, segurament, des del punt de vista artístic, ha sigut un dels moments més interessants de la nit. Bé, els Països Catalans, moltes gràcies. Tot sembla un missatge de pau i de llibertat cap al món. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la Dharma i amb tots vosaltres, una persona extraordinària, una actriu meravellosa, Montserrat Carulla. Montserrat Carulla, una de les actrius més estimades del nostre país, que també puja a l'escenari, en aquest cas, a recitar la campana de Sant Honorat de Josep Maria de Sagarra. Amics catalans, amigues catalanes, som i serem gent catalana tant si es vol com si no es vol. No hi ha terra més ufana sota la capa del sol. I de Josep Maria de Sagarra, la campana de Sant Honorat. Quan s'anava escolant nostra ciutat dins del setembre de la mala anyada, la campana de Sant Honorat, a dalt del campanar, a cada estrebada movia el seu batall desesperat. I quan la llengua de la nostra gent anava renegada d'odi i de gana, quan s'esberlava el pit d'algun valent, la llengua de metall de la campana repicava i cridava sometent. I quan el conseller de la ciutat alçava al cel l'espasa i la bandera, ja el llop amb la casaca de soldat i el lladre de la terra forastera ens ho deixava tot esmicolat, feia un so ronc com un grinyol de fera la campana de Sant Honorat. I després, quan vingué la mala nit i s'ensorrà per sempre aquell delit i era nostra florida ciutadana cementiri, misèria i cos podrit, pell que tremola i llavi que demana, amb un plor de ràbia i de despit, plorava la campana. 4 anys més tard, diuen que el rei prudent feu despenjar aquella campana altiva perquè havia tocat a sometent amb la veu una mica massa viva. La varen dur entre brasses i carbons, somicant digué adéu a les germanes i la van fondre sense més raons i del metall en varen fer canons per ofegar la veu de les campanes. I ara Déu sap el temps que s'ha escolat des del setembre de la mala anyada. Des del rei que ha escanyat la llibertat, amb la mà va deixar-nos profanada la campana de Sant Honorat. Però poc es pensava el rei valent, amb tanta voluntat i amb tanta fúria, que campana que toca sometent, el foc no li fa injúria, que si aixeca la força i el punyal i l'ungla de les bèsties s'encomana, a la campana no li fa cap mal, perquè el so de la campana és immortal i encara sona la campana. Encara sona. Hi ha qui no la sent, qui té l'orella molt rasposa, qui l'aparta com un mal pensament, però encara repica sometent nostra campana fosa. Vosaltres, gent de bona voluntat, catalans de tota hora, no sentiu caminant dins la ciutat la campana de Sant Honorat? No la sentiu com plora? Escolteu, escolteu quin so més fi. No és el cor que us enganya. Tant si seguiu les mentes del camí, com si palpeu el cor de la muntanya, tant si aneu amb la rella dins les mans, tant si el rem us fadiga i us aplana, si sou pobres, cridaires o bergants, fills de lluita o de calma casolana, tant se val. Que si sou catalans, hi ha alguna cosa que us farà germans.
aquest so i aquest plor de la campana. La varen despenjar de vora el cel, encara més amunt ara repica. Ni grapa de motxí ni foc cruel, de mal no poden fer ni gens ni mica. Canons i lleis i forques, això rai, se'ns menjaran segons la seva gana, però ningú pot ofegar-nos mai la veu de la campana. Quina sort tenim de tenir actrius com Montserrat Carulla, que ha posat molta gent dempeus aplaudint aquest poema de Josep Maria de Sagarra. I ara tornarem a escoltar una altra combinació que també promet, eh? Companyia Elèctrica d'Arma i la Cobla de Cambra de Catalunya tocant La presó del rei de França. No és la primera vegada que es barreja la d'Arma amb una cobla. Ells són els reis de barrejar el rock amb la sardana. I clar, és ben curiós que una cançó popular catalana del segle XVI, o sigui el segle XXI, himne del Barça, de la selecció catalana de futbol, i sigui una cançó tan popular a Catalunya. Estimo la teva tristesa. Algú com tu fa que tot valgui la pena. Voldria dir-te un cop més que tots aquests moments que passem junts em fan sentir que sí, que tot està per fer i tot és possible. És massa tard per ser pessimista. No vull per al meu net un món tan trist, un món tan lleig, un món covard. Jo vull per al meu net un món senzill, un món sincer, un món valent. Sí, res del que fem no es perd. I sempre, en algun lloc, la lluita continua. Estimo la teva alegria, estimo la teva tristesa. I avui, la llum dels teus ulls fa que tot valgui la pena. Thank you.
Catalans don't, no people does, and the UN Charter has no meaning. As Catalans jump over the contrived hurdles towards independence, it is important for all to bear in mind that the objective is never to impugn the character of the Spanish, for they are under the same government, but to set out a vision for a modern, fully democratic, secular, non-corrupt Catalan state whose legitimacy is based solely on popular sovereignty rather than the faded but bloody monarchs, dictatorships, and ecclesiastical institutions of the past. As Darth Vader said, albeit in a somewhat different context, independence for Catalonia, SSCU Desti. Catalans rock on towards independence. Go. Com a periodista, tant com corresponsal de guerra, vaig veure en tot arreu del món pobles lluitar per la seva llibertat, tractar per protegir el seu futur, somniar els seus somnis, i per què no el poble català, si ho volen. Noves adhesions que arriben d'altres punts d'Europa a aquest procés que està vivint Catalunya. Ara el Camp Nou s'ha com tranquil·litzat una mica després d'aquesta explosió que ha suposat la presó del rei de França de l'elèctrica d'arma. Hem vist que, vaja, no ha quedat pràcticament ningú quiet, eh? Ha sigut el moment en què s'ha fet ballar més a tot el personal. Però hi ha lloc per tots els estils, com hem dit. Hem sentit cançó, hem sentit rock, però també hem sentit músiques del món. I ara l'experimentació de Carla Santos, que ha reunit a 150, més o menys, músics de bandes i lires, bandes municipals. Ell, que és de Vinaròs, doncs, bàsicament del sud de Catalunya. Molta tradició de bandes. I del nord del País Valencià.
Aplaudiments per Carles Santos i tota aquesta gent d'aquestes bandes municipals, en fi, gent de molta diversitat de llocs que s'han ajuntat per fer aquesta fanfàrria. Una fanfàrria que posa el punt final a la primera part del concert. A continuació es prepara ja la presidenta de l'Òmnium Cultural, Muriel Casals, per fer el seu discurs, després vindran els castells, després ve el mosaic i tota la part dedicada a Lluís Llach. Per això aprofitant amb ara per fer una pausa per la publicitat i tornem de seguida des del Camp Nou. People of Catalonia have the right to choose their own future. It was the great American liberal president Woodrow Wilson who outlined the doctrine of the self-determination of peoples. I believe in a democracy. Catalans should be able to choose. That's what democracy is about. No one has the right to decide on our behalf. Our Hungarian community fights for autonomy in Romania. I do hope that at the upcoming referendum in Spain, Catalonia can freely decide on its own political status. Long live Europe. Long live Catalonia. We believe freedom, democracy, and the right to decide on your own future are core values of Europe. We would welcome Catalonia and a Catalan Republic to be a new state within Europe, if the people so decide. Please remember this dream. The world is watching us. The world is watching you. Together we cherish this dream. Let's realize this dream. Congratulations. Has a firm and principled position that the human rights and human dignity should be firmly upheld and protected everywhere. And all the pending issues between the countries and among the countries should be resolved through peaceful means, through dialogue, respecting the genuine aspirations of the people concerned.
Perquè surti bé, és important que tots i totes sigueu al vostre lloc i tingueu a punt la cartolina. Quan sonin els segadors, l'himne nacional de Catalunya, aixequeu ben amunt la cartolina amb el color mirant cap al cel. Tot seguit, pugen a l'escenari representants de les entitats de la societat civil que organitzen i donen suport a aquest concert. Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural, parlarà en nom d'elles. Reprenem la retransmissió d'aquest concert per la llibertat just en el moment que estan a punt de sortir a l'escenari. Muriel Casals, la presidenta d'Òmnium Cultural, acompanyada de representants de totes les entitats que han impulsat l'organització d'aquest concert. És l'únic Parlament que hi haurà oficial a les 4 o 5 hores que pot durar aquest concert. Serà amb la veu de Muriel Casals. I tot seguit hi haurà ja algunes de les imatges que s'espera que seran més impactants d'aquest concert. El mosaic que dibuixarà l'estadi del Camp Nou, l'exhibició castellera i tot això amb la música dels segadors. I després ja donarem pas a l'actuació de Lluís Llach. Escoltem, però, el Parlament que ha de fer Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural. Hola, bona nit. Fer el mosaic, però el públic està improvisant, també és protagonista del concert i estan dibuixant ja aquest mosaic abans del que estava previst, però també està bé, el públic també és un dels elements que forma part i que és protagonista. Si és un concert per la llibertat, deixem que el públic també tingui la llibertat de, de prendre-s'ho com vulgui, no? Sí, senyor. El públic que ara celebra amb aquests càntics i ensenya al mosaic que hi ha aquesta inscripció Freedom Catalonia 2014, Llibertat per Catalunya l'any 2014. És una banda del camp que crida l'altra banda del camp. En fi, aquest intercanvi que es fa sovint en els partits de futbol i que també s'està fent ara. Muriel Casals, que intenta ara fer-se sentir. És la causa de Catalunya i també, sobretot, la causa de la democràcia. Som aquí per afirmar que volem exercir la democràcia sense barreres, pacíficament. Apel·lem a tots els demòcrates de dins i de fora de Catalunya. Al segle XXI ningú no pot prohibir un referèndum democràtic. La causa de la independència de Catalunya no és contra res ni contra ningú. És a favor d'una vida millor per tothom. Volem construir unes relacions fraternals amb les dones i els homes d'Espanya i amb els ciutadans de la resta d'Europa. La democràcia necessita participació. Volem arribar al màxim de catalans perquè decidim amb llibertat. Nosaltres no volem imposar res. Hem patit massa imposicions i sabem que viure en llibertat consisteix a saber respectar qui pensa diferent. Hem de saber... Hem de saber sumar voluntats per guanyar, anar més enllà dels convençuts
per encomanar la il·lusió per una Catalunya que no hagi de donar explicacions constantment per existir. Quan avui sortiu d'aquest concert, aneu a buscar aquells que dubten o que no s'han plantejat encara la possibilitat d'agafar el propi destí sense por. Els nostres representants democràtics han d'anar concretant un camí que és complicat i que no pot ajornar-se. Sabem que els temps de la política exigeixen passos, però també constatem la necessitat de no perdre l'impuls que prové d'una societat mobilitzada i organitzada que ha assumit el seu protagonisme. Els partits parlamentaris gestionen un capital d'il·lusions molt important i han de ser conscients de les expectatives que s'han generat i que necessiten ser concretades en el calendari. És l'hora d'avançar units. És l'hora d'avançar units. Ho demostrarem el proper 11 de setembre donant-nos les mans, fent una gran cadena. Deixem les discrepàncies de banda. Tenim un objectiu comú que és més important que cadascun dels nostres interessos particulars. Tinguem generositat, coratge i la intel·ligència que reclama aquest moment històric. Sapiguem estar a l'alçada del repte que ens hem marcat. Des del record a tots aquells que ens han precedit en aquesta lluita i des de l'esperança en les generacions que ara pugen. Som aquí per construir un país més lliure, més just i més digne, on tothom hi tingui cabuda. No som aquí per buscar un somni. Nosaltres som el somni. I aquesta és la nostra força. Visca Catalunya! Les paraules de la presidenta del Moviment Cultural, Muriel Casals, acompanyada d'aquests representants de la societat civil, on hi ha també Carme Forcadell, de l'Assemblea Nacional Catalana. I ara és quan ha de començar aquest mosaic que ha de dibuixar el Camp Nou que vèiem abans. Abans, però, crits d'independència. Després d'aquesta crida que ha fet Muriel Casals a la unitat, hi ha hagut missatges diversos. Missatge dels demòcrates de dins i de fora de Catalunya, perquè ha dit al segle XXI ningú pot prohibir un referèndum democràtic. O, per exemple, els representants polítics, demanant-los que s'uneixin, que deixin les discrepàncies de banda i que comencin a concretar el camí que s'ha de fer. I m'ha agradat molt aquest final. No som aquí per buscar un somni. Nosaltres som el somni. Aquestes paraules de Muriel Casals, que ara donaran pas a l'Orfeó Català i a la Cobla de Cambra de Catalunya, interpretant els Segadors, l'himne nacional de Catalunya, mentre es dibuixarà aquest mosaic a l'estadi. Més de 60.000 cartolines formaran aquest mosaic que ha impulsat el diari El Punt Avui amb el lema Freedom Catalonia 2014, Llibertat Catalunya 2014. Serà una d'aquelles imatges que segur que demà veurem aquí i molt lluny d'aquí. A moltes portades, em sembla, no? Jo la veritat és que de reconèixer que de concerts com aquest, que tinguin tot aquest sentiment col·lectiu tan fort, no n'hem vist gaires a Catalunya, potser tan espectaculars. O en tot cas hi ha molta gent d'una edat que no va viure aquell any, aquells primers anys de la transició, on sí que encara es vivia molta efervescència d'algun d'aquests concerts. Ara es va als concerts a sentir la música, però ja no s'acostumen a fer concerts amb aquesta càrrega reivindicativa com la que estan veient avui aquí. Exactament. Fins i tot hi havia gent que deia, ostres, de la jove generació,
tampoc hi ha tants representants com potser ens agradaria, potser perquè tampoc no tenen aquest sentiment de música, compromís, com es tenia a l'època de la nova cançó o fins i tot després en l'època del rock català. Estem veient que el públic torna a agafar la batuta de l'acte i encén i apaga aquest mosaic mentre se suposa que s'estan preparant els músics de la Cobla de Cambra de Catalunya i de l'Orfeó Català per interpretar els segadors. Però també està bé, ens agrada molt aquesta imatge vista des d'aquesta punta del Camp Nou, on podem veure l'efecte que produeix aquest mosaic. I també veiem ja molt a punt els castellers de Vilafranca. Serà res d'aquí a molt pocs minuts el seu moment. Estan disposats a aixecar un 3 de 9 amb folre. És aquesta taca verda que veiem exactament aquí al mig de la gespa del Camp Nou. Gespa que, per cert, ha estat totalment tapada per evitar, suposo, els efectes de tanta gent. Que també diries que és com a molt exemplar el comportament de la gent, tenint en compte que ja portem 3 hores i mitja de concert i encara queda. Vull dir que en altres situacions potser veuríem la gent d'una altra manera, o més gent que potser doncs, hauria marxat, o estaria al bar, o estaria l'atenció del públic i... Ha estat constant tota l'estona. I ha reaccionat a qualsevol moviment de l'escenari, qualsevol gest de cara al públic. Ha estat molt, molt, molt seguit, per tant, és veritat que ara ja portem gairebé uns 3/4 d'hora de calatge respecte de l'horari previst, però si no cal, vaja, només cal veure aquesta imatge de com el públic s'ho està passant en aquest concert. Perquè, Xavi, jo a vegades, com a crític musical, i vas parlant als periodistes musicals, hi ha el tòpic, no?, de que el públic també es participa dels concerts i tot això, però a vegades només miren. I, en canvi, aquesta vegada sí que et dona la sensació de que, veritablement, el públic també és part d'aquest concert, no? Vull dir, que això sí que ho ha aconseguit l'organització. I ara ho serà encara més, perquè ara sí que arriba el moment en què oficialment està previst que es desplegui aquest mosaic al camp del Barça. Es prepara ja l'Orfeó Català per cantar Els Segadors, l'himne nacional de Catalunya. El menjar de la mare per emportar.